Ho dèiem al programa del passat dimarts. Tots els pacients de les Illes Balears que es troben afectats per una malaltia inclosa en la categoria de rara a causa de la seva relativa baixa incidència disposen d'un tractament efectiu a la sanitat pública de la nostra comunitat autònoma. Patir una malaltia rara no ha de ser sinònim de veure reduïts els drets que com a ciutadans tenim tots sense excepció a l'accés a la millor sanitat possible. Una altra qüestió és que per raons personals sempre respectables o tant per sol·licitar assistència mèdica a un altre territori com ara als Estats Units o a qualsevol dels països considerats referències internacionals de la sanitat. Però en realitat, el que els metges de Houston o d'una altra ciutat del món on ens puguem dirigir podran fer per ajudar-nos és exactament el mateix que el que faran els metges de casa nostra sigui a les Illes Balears o en casos especialment complexos a Catalunya o altres llocs de la península. La sanitat espanyola no té res a envejar a les millors sanitats del món i aquesta és una veritat inqüestionable que també es fa certa en el cas de les malalties rares. Senyors i senyors, molt bon dia, siguin com sempre molt benvinguts a Salut i Força. Comencem! Les malalties rares ocuparan el nostre temps d'avui a salut i força. En primer lloc, convé saber que quan una malaltia es considera rara, s'aplica aquesta qualificació a aquelles patologies que afecten a una quantitat inferior de 5 persones per cada 10.000 habitants. Ara bé, això no vol dir que la incidència a nivell global sigui necessàriament escassa. De fet, segons dades de l'Organització Mundial de la Salut, existeixen prop de 7.000 malalties rares diagnosticades que afecten el 7% de la població del planeta. Pel que fa a Espanya, l'estimació és que hi ha més de 3 milions de ciutadans afectats per alguna d'aquestes delències. De tot plegat, en parlarem avui amb un dels especialistes de referència de salut i força i de la nostra comunitat, ja que no debades el doctor Jaume Orfila és l'assessor científic de la nostra mitjà de comunicació, a més de metge internista i cap clínic de l'Hospital Universitari Sones Pases. Ens acompanyarem fins minuts abans de un i mitja a través de Canal 4 Televisió i Canal 4 Ràdio. I com és habitual, el nostre programa obrirà les línies telefòniques per rebre les seves preguntes i consultes. El número al qual poden cridar el veuran sobreimpressionat i és el 971 75 25 99. Doctor Jaume Orfeu, molt bon dia. Gràcies per estar avui de matí aquí amb nosaltres. A Salut i Força, Canal 4 Televisió. Bon dia, senyor Calafat. Doctor Orfeu, què és una malaltia rara i per què se li atorga aquesta denominació? Ho has definit amb precisió. Una malaltia rara s'emplea una... s'empleen criteris de, de freqüència i se considera una malaltia rara quan és una malaltia que afecta a menys de 5 persones cada 10.000 habitants. Uh -huh. Realment, eh, el concepte i el nom de malaltia rara ve per una traducció un poc imprecisa de, del terme anglès, anglosaxó que és un rar dissís, perquè vol dir realment ma malaltia minoritària. Mm -hmm. Mm -hmm. També hi ha que dir que, a part que sigui poc freqüent, enfront eh, de les grans malalties prevalents, no? com la hipertensió, la sucre, les malalties del cos, la bronquitis crònica, les artrosis, les malalties digestives... Les eh, malalties minoritàries o rares, eh, a més a més, solen ser malalties eh, que tenen un percentatge molt alt de... que són congènites, que s'adquireixen antes, antes de néixer. Són malalties que normalment són males de diagnosticar i no teníem elements de diagnòstic segur. Mm -hmm. I a la vegada són malalties que generen discapacitat. Són malalties que poden donar un deterioro psíquic o físic considerable i que eh, genera una una falta d'inclusió social... I, per tant, el concepte de malaltia rara, a part de poc freqüent, és una malaltia que té una sèrie de càrregues associades molt considerables i molt importants. Doctor Fidó, quantes malalties rares hi ha catalogades i dins d'aquestes, quines són les que tenen, diríem, més incidència? Quan parlem de malalties eh, rares catalogades, eh, ho, ho, ho parlem i ho definim amb un arc de freqüència que va entre 6 i 7.000 malalties. Això ja vol dir fins a quin punt hi ha indefinició en el maneig del que és una malaltia rara. Mil amunt, mil avall. Quan miram el Codi Internacional de Malalties que aprova l'OMS, eh, n'hi ha de codificades, que estan, són malalts que ingressen amb aquella malaltia, n'hi ha codificades 469. Les altres 5.000, les altres 6.000, no estan ni codificades en el maneig habitual dins dels sistemes nacionals de salut, dels quals el nostre no n'és una excepció. Sí, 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 sí. Tantes un terme són malalties eh, que s'estan descobrint a poc a poc, amb imprecisió, i que eh, generen moltes dubtes a l'entorn, tant tècnic com familiar, com social, com de comunicació. I en els casos de l'herba oberta, poden parlar de malalties rares que tinguin diríem, una especial incidència? Les malalties mm, mm, poc freqüents, rares, amb una incidència baixa, amb diagnòstic, amb etiologia desconeguda, eh, que no se saben molt bé de com se produeixen... Eh, en, manejam com, amb freqüència com, que ja tenen entitat pròpia, com les escorosis múltiples, escorosis lateral amiotròfica, hi ha ja, les malalties metabòliques de depòsit que diuen són malalties de, que tenen lloc a ins, que no tenen incapacitat per eliminar certes substàncies que se l'acumulen en el o en el cor i fan insuficiència d'aquests òrgans. Són les glucogenosis, que solen dir. Hi ha ja, la porfíria, per, per dèficits enzimàtics. Solen ser malalties neurodegeneratives, o malalties metabòliques, que tenen una falta d'un enzim que impedeix una funció vital al a l'organisme. Uh -huh. Quins són les malalties rares més greu que pitjor, o que pitjor expectativa de qualitat de vida ofereixen al pacient? Es criteri també d'expectativa de, de, també està molt variable, perquè una malaltia com la fibrosis quística que costa cebre de bomber, bé, hi ha molt de grups des d'associacions de i, i professionals específics que ho traten, i l'expectativa ha passat que són malalties que no arribaven, no tenien expectativa de sortir del pediatre, sí, sí, de passar sí. l'edat adulta, no i en aquest moment trobam malalts amb fibrosis quística en 30, 40, 50, 50 anys, i més. amb una fisioteràpia, amb un tractament antibiòtic moltes vegades, tòpic i sí, sí, sí. rehabilitació, mm -hmm. que són tres eines i tres puntals que fa molt de temps que coneixem, que tenim dins la farmacoteràpia i que dins la cartera de serveis dels sistemes de salut públics i col·locar que ja aplica-los específicament en el moment que toca i en els malalts que ho necessiten. Mm -hmm. Existeixen avui en dia tractaments que... efectius per combatre les malalties rares i si és així, quins són més, diguem, els més destacats? però estàvem parlant de la fibrosi quística, que efectivament amb un antibiòtic, com aquell que diu, d'aquest d'andar per casa, i efectivament, però amb fisioteràpia i amb una bona rehabilitació, doncs efectivament tenen una bona qualitat de vida. No? Sí, profunditzant en aquest aspecte, eh, el toilet matutí que diuen que és mobilitzar les secrecions i, i treure-les amb, amb tocint, fan que els microbis que generaven una gran mortalitat en els malalts amb fibrosi quística, avui no se, no se produeixin. No? Quin tractaments tenim i quines són les eh, malalties que més hi podem afrontar? Les eh, malalties rares, com que són molt poc freqüents, hi ha molt poc interès en investigar. no hi ha capital, la gran investigació està vinculat a multinacionals, eh, Eh, vinculat a, a fons, a financiació, que han de tenir un rèdit. Hi ha gent particular que posen els seus fons a eh, una malaltia per treure resultats a curt o a mig o a llarg plaç. Costa n -n -n trobar fons i gent que investigui malalties que, a més a més, és molt difícil trobar solucions. Per tant, eh, eh, la gran majoria de tractaments vinculats a les malalties rares són el que diuen els medicaments orfes. Mm? Són medicaments que ningú se'ls estima, que no tenen pare i mare, i que de, una vegada s'han descobert o s'han d'impulsar perquè hi ha una via interessant de descobriment, com que després s'aplicarà a pocs malalts i en, aquell, en aquella indústria que els produeix, els generaria, tant com més consum hi hagués, més pèrdules, sí, perquè som, sí, sí. tenen una uh, aportació pública, i normalment són fàrmacs que poden valer 3 o 400.000 euros a l'any i, eh, evidentment, en els ciutadans hi costa zero i en el, eh, el, Sistema Nacional de Salut els identifica i els, els hi paga específicament a ells. I a vegades són fàrmacs que són bons de produir, però si no hi ha col·cu que ets a finançir sí, sí, específicament sí, sí. deixen de produir-los, perquè poden eh poden tenir menys ingressos que ets que genera la aspirina de alguna oh, sí, manera. Doctor, no? Figo, tenen raó, els pacients amb malalties rares quan asseguren sentir-se un poquet discriminats sobretot per aquestes grans companyies farmacèutiques que no eh, inverteixen en investigació adient, però, lògicament, per aquestes malalties. Sí, const... no es pot parlar de discriminació, és que no està dins els seus interessos. Jo crec que és ha de marcar dianes d'investigació i financiades, en aquest cas, ha de ser una administ administració pública. Les indústries, les grans multinacionals, no hi invertiran fons sense a fons perdut eh, per trobar molècules que després no es vendran. I si ets venen, encara ets generant pèrdues. Sí sí sí, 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 Hi ha d'haver una, una financiació clara marcant dianes terapèutiques des de l'administració pública. Jo el que vull demanar és que les Illes Balears i Espanya, doctor Fila, eh, uh, en general, els professionals especialistes, així com també els centres hospitalaris, eh, uh, troben perfectament preparats per ajudar en els pacients amb malalties rares? tota la línia de, de, de coneixement, d'investigació, de les malalties rares, eh, és quasi d'aquest segle. Mm? S'impulsa per una malaltia, per, per associacions de malalts. A uh -huh. Espanya se fa molt forta i integra centenars d'associacions de malalts. I il·lusiona, estimula a una sèrie de professionals dins del sistema públic, dins del sistema sanitari, que els ajudia a desenvolupar aquell tipus de malaltia eh, uh, identificar les malalties, uh, incorporar els, avanços diagnòstics i terapèutics i avui en dia se treballa en aquest sentit en red, en centres de referència, allà on quan hi ha una malaltia rara, els professionals, els pediatres, els internistes, els que duen, els neuròlegs que duen aquell tipus de malaltia, Uh, ja saben quin centre hi ha ja identificat uh, en el Sistema Nacional de Salut, aprovat en el Consell Interterritorial, com centre allà on se trata específicament aquella malaltia i se concentren tots els malalts a nivell nacional. Mm. Se fa feina amb protocols uh, generals i uh, l'expectativa d'atenció que pot tenir un ciutadà de Balears és la mateixa que quan et l'altre lloc d'Espanya, Uh -huh. i probablement que millor que qualsevol altra part del món. Perquè aquesta red, des dels 15 anys, s'ha fet topida, s'ha fet molt molt profunda, i a balear Balears hi ha una base molt sòlida de maneig de les malalties rares. Tenim una criada, sí, bon dia. Hola, bon dia. Quina és la pregunta fer el doctor Fila? Bé, bueno, volia saber, en referent que aquest cas que ha estat tan famós de, de Nadia, i que està fent que ara molta gent desconfiï, es... uh -huh seu expert, doctor Fil, en malalties rares, què poden fer ciutadans quan tornem a tenir un cas d'una família que està reclamant obès a desconfiar? No sé, se pot reclamar qual tipus d'informe mèdic a la família per corroborar si hem de fer un donatiu o no? Uh, gràcies per la pregunta, gràcies per participar en el programa. Doctor Fila. Nosaltres som una societat molt solidària i que ens implicam en aquestes situacions d'una forma uh, majoritària i ens entregam. Uh, en el cas de la Nàdia hi ha un antes i un després. Es eh? generarà un espai de dubte, d'inquietud, d'incertesa, que obligarà a donar, eh, a acreditar la situació dels malalts, si ja voldrà veure certificats de la malaltia, de qui ets aporta, de quin nivell d'agrautjament de, de té, de quines expectatives hi ha. D'alguna manera, aquest cas tan desgraciat, tan, eh, que tan de mal ha fet la solidaritat, marcarà una, una nova forma d'assumir-ho. No? Se recomana que sigui vinculat a associacions científiques, associacions de malalts... La gent voldrà més informació i més precisió perquè no se distraïguin doblers que van vinculats eh, han d'anar vinculats a, a, a línies específiques de millora en el diagnòstic i en el tractament. També hi ha que dir que té una part de sensibilització ciutadana aquest tipus d'actituds. No? La gent vol conèixer aquestes malalties rares i s'acabaran reimplicant a, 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 tots els nivells. El que sí ja ha generat un àmbit de desconfiança, una aura que costarà un mes superar-la. Uh mm -huh. -hmm. Des del punt de vista de la qualitat assistencial, doctor Fila, eh, de la nostra sanitat. Té sentit traslladar eh, a una persona per un tractament d'una malaltia rara a països com, per exemple, Estats Units o a un altre país? Avui en dia, estan parlant del de, de segle XXI, avui dilluns. Se possibilitat d'haver de, de, de trasladar un malalt a fora ha d'estar vinculat en el sistema sanitari. És tan complicat, tan novedor, eh, canvia tant amb els temps, eh, amb, amb poc temps, que si hi ha d'haver una línia clara d'un tractament nou o específic eh, qualsevol hospital americà, que, són, que en aquest sentit són punteros, ha d'estar quasi remitit des del sistema sanitari. I si em fas profunditzar, inclús el sistema sanitari públic. Perquè anar-se'n, eh, potencials solucions milagroses o innovacions que aquí no han arribat, normalment eh, solen ser ànims d'espais de, de, d'investigació, de desconeixement d'incertesa, que no ens hi aporta valor afegit. Mm -hmm. Quina és la situació de l'atenció a les malalties rares i modern Vostè és un metge internista. I jo sé, des de que existeix Salut i Força, vostè és una persona molt implicada, sobretot amb una sèrie de malalties rares que aquí hi ha a la nostra comunitat. En quins recursos es compta la sanitat pública i quins es hi ha ja a la disposició dels pacients i també de les seves famílies? Hem de recordar que vostè és cap clínic de medicina interna de l'hospital de referència d'aquesta comunitat. A nivell de, de la comunitat autònoma eh, s'aplica el que és el, el pla estratègic de malalties rares que emana del de, des, des Ministeri de Sanitat i hi ha un pla que s'adequa cada any i que eh, es, es, es desenvolupa dels de serveis en general de genètica, que són els que han agafat protagonisme en aquest sentit, i a nivell assistencial se concreta especialment en pediatria, i en serveis de medicina interna. Nosaltres tenim eh, una unitat i un, un, un parell de clínics, tots de doctora Bosch, eh, a quals en remitim tots aquells que sa, casos que surten de la normal, que són casos únics, que són casos dificultosos, a part de la febre mediterrània, que, pugui, que, que ella també n'és experta, eh, de la milidosis familiar, però quasi sempre que hi ha les Fabri, sempre que hi ha un cas d'una malaltia nova allà on hi ha molt poc coneixement i molt poca novedat terapèutica, ho remitim a ella, s'ho estudia, se reuneix amb la família, mira on se poden aconseguir el millor diagnòstic i a la vegada traslladar en el nostre hospital els tractaments que hi pugui haver validats a fetge d'avui per administrar l'IS. No? Mm. Uh, -huh. uh seria necessari, doctor Fidel el seu punt de vista, incrementar encara més els recursos destinats a de la de, de sanitat pública a la atenció a, a malalts a, a, a pacients amb malalties rares? A veure, tota aquesta, totes aquestes novedats que hi ha en quant a coordinar eh, circuits, actuacions i fer postes en comú anuals són eh, eh, el que la societat necessita de nosaltres per millorar la resposta en aquest tipus de malalties. Qualsevol tipus de financiació afegida específicament, molt directa, doncs també ens ajudaria a ser més àgils. Una part és coordinació, sensibilització, i una altra és poder financiar totes aquestes línies novedoses que hi ha. En realitat, amb molt d'esforç, però el sistema sanitari dona resposta a les necessitats que hi ha. Hi ha malalts que els teus costen 300.000, 400.000, allà on, amb malalties, on la resposta pot ser poc eh, superior al 50%. Normalment, eh, que sigui, el sistema sanitari, que financiament a tots és molt generós amb, amb aquest tipus mm -hmm. de situacions concretes. Generalment, doctor Fidó, les malalties rares es converteixen en malalties cròniques que han de ser, com aquell que diu, tratades per vida? És, a fetge d'avui és la il·lusió, subjectiu bàsic. Hem d'entendre que les malalties rares neixen, se coneixen de bé, en els darrers 13 anys. Mentre no van conèixer el nostre manual d'instruccions de la nostra espècie, el genoma humà, en el 2003, n -n -n no ens vam poder plantejar cebre eh, dins els cromosomes exactament quines alteracions genètiques s'anaven produint que són la base d'aquestes malalties. Descobrir genoma ens permet comparar-ho. Per la tecnologia, els sistemes informàtics també han d'haver de desenvolupar per poder fer comparacions immediates des del DNA i poder identificar um, ses, les alteracions que hi ha a cada una d'aquestes malalties. Per dit això, um, en aquests darrers 10 anys s'estan donant resposta a les alteracions que hi ha en aquest tipus de malalts, aquest tipus de malalties, i és esperable, la pròxima dècada, una explosió de tractaments vinculats a aquest tipus de malalties. Així com en els 50 va haver -hi explosió d'antibiòtics després d'exclusió de la penicilina, i ara ja estem amb centenars d'antibiòtics i que ja comencen a fallar perquè les bactèries seran fagent rares, la pròxima dècada tindrem l'explosió del desenvolupament del coneixement de les malalties genètiques i les respostes vinculades a elles, a tots els nivells, des de preventiu, que no es no generin malalts, no persones que puguin tenir dèficit si ho puguem evitar, com inclús posar elements de reparació de les alteracions genètiques que produeixen. En línies generals, ja sé que vostè ara m'ha contestat que bueno, cada malaltia rara és, és molt personal i té el seu, diríem, el seu concepte d'unir... Únic, no? Però en general, com ets cuidat de vida d'una persona amb una malaltia rara? Quines són les principals limitacions que ha d'afrontar, com aquell que diu, en el dia a dia? Se, el sofriment de les persones amb malalties rares i el seu entorn familiar va vinculat la discapacitat que ets genera, la incertesa de desconeixement, la falta d'informació de respecte al que li passa. No? He tingut cert contacte habitual amb malalts amb porfíries, les porfíries mm -hmm. més greus, es gunteren, n'hi ha ja nou a Espanya. Uh, hasta ets hi costa conèixer uh, però el que s'ofreixen ells són l'estigmatització um, i la discapacitat. L'estigmatització uh, en la mida que les discapacitats psíquiques i intel·lectuals Uh, Notresmos nos costa fel dit espaai per normalitzar la seva situació: escolar, social, familiar, en és molt liberal. són persones que menys d'un 5% tenen feina mm -hmm. i això marca de forma molt clara i des pot ser discapacitat que si sí se genera, si tenen dificultats, o psíquiques o, o, cognitives o funcionals de desplaçament han de tenir en el seu abast facilitat per tenir vehicles de desplaçament, eh, per tenir ajudes públiques vinculades eh, a, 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 assignacions mensuals que els hi permeti viure en dignitat, ja que discriminen-los positivament perquè es puguin normalitzar la seva situació. La setmana passada, a Sona Esparra, hi havia un contra la Federació Espanyola de Malalties Rares, eh, ¿Què ha iniciat, si no ve malament, una campanya per fer que el nom de malaltia rara es que i sorti per una denominació, diríem, més cordial, més amable? Això ajudaria a restar estigmatització a aquest tipus de patologies? Com deien, la sa... traducció, que... amb... traducció anglo-saxona de rare disease, malaltia rara eh, uh, en el nostre entorn té una connotació negativa, despectiva, uh, quan l'únic que vol dir és que és minoritària. Però també hi ha que dir que ha generat tant d'impacte en quant a mensatge, en quant a comunicació, que fins ara ha estat positiva. Eh, uh, encara que generi certa repulsa i, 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 i inclús discriminació específica per tenir una malaltia rara, ha fet que en molt poc temps tothom la conegui. No? Ara és el moment de suavitzar Uh, tot el context en el qual se mou per poder facilitar la incorporació de tota la gent que ho necessita. Ja per aquí va, doctor Fila. Si algun espectador que ens està escoltant, que ens està escoltant a, a través de Canal 4 Ràdio, ens està gent a través de Canal 4 Televisió i acaba de conèixer que pateix una malaltia rara, amb qui s'ha de posar en contacte i on es pot uh, dirigir per obtenir, com que diu, més informació i assessorament? Hi ha dues, dues línies clares d'accés a la informació. Una són les associacions de malalts, que estan professionalitzades i cada dia amb més coneixement gràcies a les noves tecnologies i ajuden d'una forma específica en els col·lectius amb determinades malalties i en el seu metge de cabecera. El sistema sanitari té una porta d'entrada molt clara i és que a més li pot ajudar a guiar-lo, a conduir-lo, a dirigir-lo, a, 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 dirigir a informar-lo, és el seu metge d'atenció primària, que és aquell que els explicarà exactament que convé fer i no fer segons la seva sintomatologia. Doctor Jaume Orfeu, sempre és un poder tenir lo aquí en Nostra Salut i Força, quan no, i ho en altres ocasions. És recíproc, moltes gràcies. Moltes gràcies. La... Fins aquí aquesta nova emissió de Salut i Força, que vostres han pogut seguir a través de Canal 4 Televisió i la freqüència de Canal 4 Ràdio, i que hem dedicat a les malalties rares. De la mà del doctor Jaume Orfeu, metge internista, ha clínic de l'Hospital Universitari de Sant i també soci científic de Salut i Força, hem aprofundit en els aspectes que cal tenir en compte a l'hora de conèixer conèixer els principals aspectes que envolten aquestes tipologies. Salut i força, tornarà demà dimarts a la una de migdia. Moltes gràcies per la seva atenció i adeu-siau. Fins demà.